Benvinguts a la ràdio del sí. Motius i raons per un nou estat. Avui l'Hermenegildo de l'Hospitalet ens ha enviat un WhatsApp amb la següent pregunta. No tenim més avantatges formant part d'un país gran com Espanya que sent un país petit com Catalunya? En primer lloc, ser petit o gran no és garantia de res. Depèn de com t'administris. De fet, l'economista i diputat Adam Price va publicar un informe a Harvard sobre el potencial creixent dels països petits. En ell, assegurava que en els últims anys, a Europa, de mitjana, als països petits els hi ha anat molt millor que als grans. I en concret, parlant de Catalunya, va arribar a dir que li hagués anat millor sent un país petit però independent que no pas formant part d'una estructura més gran. Per tant, ser petit, a banda de poder veure el campanar veí, com deia en Lluís Llach, serveix per ser més competitiu i associar-se amb més gent. Doncs sí, i de motius per la independència encara en tenim més. La ràdio del sí. Motius i raons per fer el millor país.